menjant, dos pares juguen tots saltant. Un, dos, tres, famílies de moltes maneres. Quatre, cinc, sis, totes ens fan feliç. A casa de la Rose, un pare i una mare ho fan d'allò més bé. Amb els avis o amb la tieta, la vida és una miqueta més valenta. Un, dos, tres, famílies de moltes maneres. Quatre, cinc, sis, totes ens fan feliç. A la casa d'en Pau, la mare és el seu cel blau. A la casa de la Mar, el pare és la seva llar. Un, dos, tres, famílies de moltes maneres. Quatre, cinc, sis, totes ens fan feliç. A les famílies d'acollida hi ha mans que t'ajuden amb molta vida. El centre residencial és una